L'exposició començo a treballar sobre les 33 ànimes amb dibuix i llavors vaig a buscar el Xavi Vinaixa, li pregunto si podríem fer possible que aquestes 33 ànimes es transformessin en 33 personatges reals, en fotografies de gent real. Em diu que sí, que és possible. Llavors comencem a treballar sobre aquest concepte. Li demano també si podríem fer que aquests personatges tinguessin una veu i una identitat pròpia. Em diu que sí. Llavors truco a la meva amiga poeta Eva Ibèrnia, li demano un text d'una poesia que parlés sobre, un text poètic, millor dit, que parlés sobre l'ànima que li parla al cos i li explica lo important que és cada un de nosaltres. Tu cuerpo es mi templo, la atalaya por donde me asomo. Quiero que me veas cuando te miras a los ojos. Te estoy mirando. Te estoy mirando desde este mapa que compartimos. Piel y huesos, geografía de trazos, manchas, colores. La Eva li agrada el projecte, comença a treballar el text, quan ens l'envia llavors li dona el Xavi i li comencem a posar a cada persona un idioma. Hi ha 22 idiomes i llavors ens faltava un pas que era materialitzar aquests personatges, fer-los arribar al terra, que era amb la cabana temple. Vaig idear una cabana, un temple on podies entrar dins i escoltar la teva ànima. Perquè nosaltres som el nostre cos, el nostre propi temple, on habita la nostra ànima, i volíem simular això. Llavors, li vaig preguntar al Xavi si podíem fer possible que a través de la teva fotografia et transformés una simulació de la teva ànima partint de les meves creacions. El Xavi va dir que sí, vam entrenar a la intel·ligència artificial amb els meus dibuixos i vam aconseguir el resultat. Vam anar a buscar el lagarto perquè construís el temple, va construir-lo amb el seu equip i vam acabar aquí amb la Caridad González, que porta tot el tema de comunicació, i la Irene Molina, que és la que va fer l'edició de vídeo, i aquest és l'equip Lobby.